Hola, sóc l'Uri d'Arba Litoral i avui us vull ensenyar un exemple de plantació no en laberint sinó en camp obert. Ens trobem en un lloc bastant més degradat. Com veieu aquí l'ecosistema dominant és l'herbassar, per tant encara ens trobem en una fase molt primerenca de la regeneració d'aquest ecosistema. Sabeu que ens trobem ara al costat de les vies del tren de Vilanova i la Geltrú. I ara us vull ensenyar una alzina que va ser plantada el 2012 a manera d'experiment de què és el que passa quan plantes una alzina a ple sol i en un herbassar. Aquesta és la supervivent d'una vintena d'alzines que van ser plantades aquí l'any 2013 i es pot veure com, en efecte, són les gramínies, com l'albaiatge en aquest cas, les que són competència. I veiem també que el seu desenvolupament més que arbori és arbustiu. Tot i així, el que hem fet és posar una mica de pinassa, a mena d'encoixinat.